La Chloe i la Berta han vingut a fer-se una espirometria. Aquesta prova serveix per veure la capacitat pulmonar i s'ha fet a les persones que s'han apropat a la carpa que ha instal·lat l'Hospital Plató a la plaça d'Artós. En aquesta novena edició de les Jornades de Salut al Carrer, l'objectiu és informar i conscienciar el ciutadà dels efectes nocius de l'alcohol i el tabac. D'aquesta manera fem arribar la informació millor. I si a sobre fas una prova d'aquest tipus, la que ja fins i tot li veus que mira, tens alguna alteració, el tabac t'està començant a fer mal, és millor que deixis de fumar o consulta el teu metge com pots fer doncs per deixar de fumar o si tens símptomes que fins i tot no t'havies adonat, com poder deixar de tenir aquests símptomes. El cigarrillo electrónico no hace tantos años que se está utilizando, con lo cual no tenemos estudios a largo plazo. Treure l'hospital al carrer és una bona manera d'apropar-se al ciutadà per fer prevenció. Sortir al carrer, poder explicar, veure que té un impacte, perquè realment entrem en preguntes, en dubtes i podem ajudar el ciutadà de primera mà a aclarir dubtes. Impactem, estem convençuts que en determinats persones hem aconseguit doncs, que es plantegin deixar de fumar. Tant la Chloe com la Berta són fumadores i saben que deixar de fumar no és fàcil. Ficar-se i decidir, aquest dia deixo. I més aquesta edat realment, perquè encara que no ens donem compte, fumem o comencem a fumar per els amics i no sé què, i si deixes de fumar veus que encara fumen els teus amics i entre tonteria i tonteria segueixes fumant. De totes maneres, després de visitar la carpa de l'Hospital Plató, rebre informació i fer la prova, se'n van a casa més conscienciades. S'intentarà.